La història del trencaclosques. L'Esclaramunda era una jove que havia tingut la mala sort de perdre els seus familiars en un accident terrible. Per tal de mirar superar aquell tràgic esdeveniment i sentir-se menys sola, es va dedicar a fer trencaclosques. Un bon dia, en una botiga d'antiguitats, va trobar un trencaclosques força pertorbador, que va sobtar-la d'allò més. A la caixa no hi havia la imatge de com quedaria, i el resultat que s'assolia, un cop fet, era un autèntic misteri. Després de dedicar-hi moltes hores, va començar a identificar-ne la forma. Era casa seva. A mesura que anava acabant de fer el puzzle, s'anava esgarrifant cada vegada més. De fet, sentia com se li clavaven uns ulls. Ja no li quedava gaire per acabar-lo, i s'hi podia veure la forma de la sala on es trobava, i fins i tot la seva pròpia silueta. No obstant això, va acabar totalment aterrida quan es va adonar que, en el moment d'enllestir el trencaclosques amb la darrera peça, s'hi veia una cara d'allò més espantosa que mirava des de la finestra. Un cop haver-se recuperat una mica de l'ensurt inicial, va córrer cap a la seva habitació per agafar 4 coses, posar-les dins una maleta i marxar d'allà ben ràpidament. Ara bé, quan es va girar, es va topar amb l'home terrorífic que havia aparegut a l'última peça del trencaclosques. L'endemà, els agents de policia van trobar-la sense vida a la sala de casa seva.